Què tal, com estan? Som a la redacció de l'Ara comentant els resultats de l'enquesta de TV3 amb David Miró, el subdirector de l'Ara, el subdirector de Política. L'enquesta de la televisió pública de Catalunya ha donat 114-118 diputats al PP, 81-85 al PSOE, 76-80 a Podem i a Ciutadans 47-50. Quin panorama dibuixaria una atribució d'escons com aquesta, David? La primera cosa que hem de dir, jo crec, és que estem davant d'un escrutini que serà d'infart, perquè, diguem, segurament el bloc de les majories es decidirà per pocs vots i potser que estiguem fins a última hora pendents de veure, diguem, quines possibilitats de pacte són possibles. L'única suma que dona majoria absoluta seria la gran coalició PP-PSOE. Exacte. Per la franja alta, la suma PP-Ciutadans arribaria al 168, o sigui que els faltarien 8 escons per tenir la majoria absoluta, i per la banda de l'esquerra, la suma de PSOE, Podem i fins i tot, si posem aquí Izquierda Unida, doncs arribarien al 169. Però no són els 176 de la majoria absoluta. No són els 176 de la majoria absoluta. Així les coses, t'atreviries a dir què és el que pot passar? És bastant difícil. Si això, diguem, es confirma, aquest és un escenari, diguem, diabòlic des del punt de vista de la governabilitat i, vaja, hi hauria molts perdedors. Segurament l'únic que avui es podrà presentar amb aquest resultat com a guanyador seria Pablo Iglesias, clarament. És a dir, Rajoy podria ser que no governés, el resultat del PSOE és molt dolent. És el pitjor de la història. El del PSOE és el pitjor de la història. Tenint en compte que el seu rival baixa moltíssim, però ell no només no s'aprofita de la derrota, de la baixada del seu rival, sinó que a més baixa. És que el PP se situa a un resultat inferior al de l'any 93, diguem. Vull dir que estem reculant més de 20 anys. I Ciutadans, en efecte, apareix per primera vegada, però per sota de les expectatives que fins i tot ells mateixos semblava que s'havien marcat. Per tant, aniríem a una Espanya ingovernable o una Espanya a la italiana sense italians. Això ja ho veurem. On qui tindria, diguem, el paper més difícil, per dir-ho així, perquè és qui se situa, diguem, que pot decantar la majoria, és el PSOE, perquè és el que tindria la patata calenta de decidir si se suma una gran coalició amb el PP, cosa que segurament ens provocaria una gran fractura interna. O intenta un govern d'esquerres. O intenta un govern d'esquerres amb uns socis, com els de Podem, que han dit que una condició sine qua non és el referèndum a Catalunya. A Catalunya ha guanyat clarament En Comú Podem, el factor d'Iglesias moderant el seu discurs parlant de referèndum i Ada Colau, Esquerra Republicana 9-11, el partit hegemònic del sí, de l'independentisme, el PSC 7-8, Democràcia i Llibertat 6-7 i el Partit Popular 5-6. Bé, jo crec que el que més crida l'atenció d'aquest resultat segurament són els mals resultats de Democràcia i Llibertat. Recordem que és el partit de l'actual president en funcions, Artur Mas, és Convergència Democràtica, i això justament a una setmana de l'assemblea de la CUP on s'ha de decidir la investidura doncs pot tenir un efecte, diguem, negatiu per als interessos del president Mas. Jo crec que igualment a Catalunya haurem d'esperar l'escrutini per acabar de veure si aquests números quadren o no. Semblaria confirmar-se que Unió de Duran Lleida no entra. Això jo crec que és de les poques coses que podem donar per segura a aquesta hora, perquè Unió depenia d'una participació baixa. Diguem, o sigui, hi havia dues variables, repetir els resultats del 27S i una participació baixa, i la participació baixa no hi ha sigut, hi ha hagut participació alta i per tant Unió quedarà fora. Gràcies, David. Tornarem d'aquí uns minuts quan tinguem els primers resultats definitius que ens permetin ja fer un comentari molt més fidel, molt més pròxim al que pot ser la realitat a partir de l'escrutini amb pi que es vagi avançant durant aquesta nit del 20è.